Llegim el riu és un projecte impulsat per la Gerència de Serveis de Medi Ambient i la Gerència de Serveis de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. La iniciativa parteix d'un objectiu compartit entre les dues gerències: promoure el coneixement i la col·laboració de la ciutadania en la protecció dels nostres ecosistemes aquàtics. Un dels objectius principals del projecte ha estat promoure un projecte existent de ciència ciutadana, en concret el projecte de RiuNet. I el que hem intentat és donar-li una empenta més, intentar que la ciutadania, a banda de fer aquesta ciència ciutadana, pogués millorar el seu ecosistema proposant mesures que es puguin dur a terme des del món municipal, des del municipi, en els propers mesos. Hem volgut projectar aquesta relació de treball transversal també en clau local. En aquest sentit, hem demanat a tots els municipis que participin que s'organitzin com a tàndems locals. Un tàndem on hi ha un tècnic municipal de Medi Ambient i un tècnic de la Biblioteca Municipal. Junts coordinen altres agents socials del municipi i també conviden a la participació espontània dels seus veïns. En aquest projecte el que hem intentat és fer educació ambiental, que la gent conegui, estimi i pugui proposar mesures per millorar la conservació de l'ecosistema aquàtic del seu municipi. És una aposta més per aquest nou model de biblioteca del segle XXI, connectada i compromesa amb el seu entorn.